lunch, snack, and dinner when you were younger? Què menjaries per esmorzar, dinar, berenar i el sopar quan vostè era més jove? Bueno, doncs jo berenava torradetes de pa amb una mica de nocilla i llet amb colacao. Per dinar? Per dinar, carn, croquetes... Per berenar? Per berenar normalment no berenava. I el sopar? I el sopar verdures, moltes verdures. 2. What do you eat when you're celebrating an important festival? Què menjaves quan celebraves un festival important? Doncs agafàvem la motxilla i fèiem entrepans. I la beguda a la motxilla. A quin tipus de festival anaves? Doncs vam anar una vegada a veure els Bravos, a Montjuïc. Però fa molts anys d'això, 3. Did you sport? How? Vostè practicava esport? Quin? Sí, doncs mira, submarinisme, per exemple, tenis i alguna cosa més. 4. What kind of drinks did you drink? Quin tipus de beguda bevia? Doncs molta aigua, Fantes i Coca-Coles. 5. I alguna copeta de vi de tant en tant, 5. Did you grow your own food at home? Vegetables or animals? Va créixer jove? Es va alimentar a casa? Verdures com animals? Doncs sí, em vaig alimentar sempre a casa i menjava verdures i animals també, clar.